i s'ha entrat de cop i està destrossat. Lògic. Menys mal que m'ha avisat. Assabentar-se així, tant de sobte. I que passés en un dia d'excursió. Però tots dos avis. Tots dos avis. Pobrets. Pobrets. Sí que va ser un dia d'excursió. Un dia d'excursió. Però tenien 90 anys. Que ja també Tot i així no és manera de morir. D'espanyats. no es van entrenar res. Va ser de cop. Fas! Els dos. En fi, vostè volia parlar amb la mestressa, oi? Sí. Era en relació a una petita confusió que hi ha hagut amb un tal senyor Vilallar. Amb l'adreça. Ah, sí? Sí. Resulta que no sabem si és de Vilafranca o de Vilanova. Ella assegura que l'hospital s'han equivocat a l'adreça. Ah, segurament, segurament. Però no. Resulta que han trucat a Vilanova. Perdó. Resulta que m'han trucat de Vilanova dient que hi havia una denúncia demanant per un tal senyor Vilallar que voltava per la zona. Sí. Ai, carai. Al carrer Unió número 47, Carai. a Vilanova. I aquesta és exactament l'adreça que tenien a l'hospital. Mira que... Per tant, on podria trobar el senyor Viladarga? No ho sé. Suposo que està treballant. Fent el taxi, suposo. Suposo. Doncs, si és així, aniré a visitar l'altre senyor Viladarga. Home, no, l'altra casa? Sí. Pot estar viva la teca. A Vilanova, no em costa res. Sí. No em costa. No, però si això està fora de la seva jurisdicció... Simplement serà una visita social. No pas oficial. Per cert, senyor Gran. Sí, què? Sap què significa la paraula còmplice? Ho suposo. Me n'alegro. A veure... No ho sé. Ai.